Bueno, doncs jo dono suport a la consulta de Sabadell doncs perquè penso que estem tots una miqueta cabrejats, no? Una miqueta enfadats de la situació que doncs, aquests anys enrere doncs, els catalans ens hem vist, eh? Una miqueta humillats per aquest centrisme que hi ha d'Espanya. Ja que nosaltres els hi fotem un cop de mà amb ells, que ens fotem un fart de pagar impostos aquí, aquest cony de país, perquè van a per a Espanya, doncs també necessitem que aquesta gent ens atenguin bé, que això és el menys que es pot demanar, i que ens respectin, la llengua. La llengua que tenim, la llengua catalana, que és la nostra llengua materna, i això és així. Jo crec que aquesta gent d'Espanya, de Salamanca, Burgos, Sòria, Segòvia, Ávila, aquest centrisme que hi ha d'Espanya, crec que estan encara al segle XIX, por ahí, o quasi bé, hi ha algú que està hasta inclús a l'època dels Reis Catòlics, tu, oi que m'entens, i tot això ja ha passat, eh? Tot, encara que ja comença a haver-hi gent de per allà dalt que comença a entendre que, bueno, que Catalunya té el seu pes. Independent, jo penso que potser tampoc, al moment actual que estem a Europa. I quins mans és Europa? Això està més... està molt vist. Ara sí que Catalunya té que tenir un pes a Espanya, però, bueno, el número 1, conjuntament amb el País Basc i altres. Eh? I bueno, Catalunya ha de ser altament respectada. Altament respectada. En tots els sentits. Em sento molt catalanista i soc nascut a Sabadell, soc català, i també m'agrada ser espanyol. També m'agrada ser espanyol. Eh? M'agrada la germanor. Hi ha molta gent bona a Espanya i molta gent que també ens comprèn. Eh? S'ha de dir tot, inclús a Madrid. Bueno, no ho sé, el que faria no ho sé. Bueno, jo crec que bueno, això està molt lluny, tot això. Ho veig molt lluny. Això ho veig molt lluny i crec que està fora de... Això està molt lluny. No crec que això hagi d'arribar per aquestes derroteres, perquè en primer lloc crec que no interessa a ningú. Però sí que ens interessa doncs, que aquest independentisme que es vol demostrar, que sàpiguen que l'opinió catalana està molt enfadada amb Espanya pel maltracte, i que això, doncs, bueno, això precisament doncs, no ha de passar. No ha de passar perquè doncs, jo penso que units podem anar bé, però amb respecte, respectats al màxim, eh? Al màxim, perquè si no, llavors, bueno, llavors és Europa qui mana, aquí hi ha. Llavors és Europa qui mana, jo crec que bueno, les forces armades europees són les que podrien decidir una qüestió d'aquestes. Això és molt fort. Està bastant a la vora, eh? Sí, està bastant a la voreta tot això, eh? No passaria res en absolut, eh? No, seríem un partit, seríem un país alineat, també. Seríem un país alineat amb Espanya, eh? Podria tenir també Espanya com a... Podríem tenir les forces armades també com protectores de Catalunya. No. I pensa que, doncs, les forces de l'OTAN són les que manen a Europa. Doncs bueno, aquestes consultes passen perquè només has de veure la televisió de la forma que ens maltracten, només has de veure les televisions de la forma que ens maltracten, eh? Aquestes televisions tan centristes que hi ha, eh? que bueno, doncs, sents conversacions a les televisions que molesten molt, que molesten molt. Inclús el socialisme català és un socialisme català lleig. Jo crec que el socialisme català actual hauríem de donar una mica de fe del que és el catalanisme, eh? Estan una miqueta amb aquesta coseta de fora, eh? I això no agrada. Penso que hauríem d'anar junts totalment. Per què? Perquè l'Esquerra Republicana és un gran partit amb la qual jo, doncs, i ara tenim doncs, aquests valors que sortiran nous, com pot ser doncs, l'expresident que serà del Barça, que doncs, és un catalanista com la copa d'un pi, eh? I el Carretero, que doncs, són gent, hi ha gent de refresc molt bona, però també s'ha de dir que l'Esquerra Republicana s'han equivocat també en moltes coses, però que és un gran partit, i Convergència també.
I penso que aquests dos partits, penso que per Catalunya haurien d'anar junts. Això ja, només has de veure doncs, aquests magistrats que tenim por ahí, el que hi ha, no? Pues són gent vella, antiquada, que venen probablement d'un franquisme, que venen d'unes idees molt passades de moda, i crec que aquí el que convé és sàvia nova, sàvia nova. Aquí convé polítics amb sàvia nova, amb un altre sistema, i bueno, aquesta gent, doncs, ja ho veus, no? Vostè creu que és normal que facin el que fan i anar passant, i anar passant, i anar passant, i ara sí, i ara no, i ara aquesta... Bueno, però això què és, això? Dintre de l'exèrcit veuen bé, molt bé, l'exèrcit és un cos molt maco, és un cos molt disciplinari, l'exèrcit és molt democràtic, l'exèrcit, fixeu-vos que no es posa res, l'exèrcit està per tothom. Aquí tenim a Catalunya un capità general que és una meravellosa persona, de veritat, eh? Tant el que va marxar com el que ara hi ha, vull dir, l'exèrcit hi ha entre nosaltres, allà educació. No opinen. Pensen que bueno, saben que el que se sap és que Catalunya doncs, és molt diversa, ai, Espanya és molt diversa, que hi ha moltes autonomies, que l'Espanya és molt diferent. Esclar, alguns voldrien que tot fos Espanya, castellano. Però no pot ser això. Hi ha bascos, hi ha catalans, hi ha gallecs, hi ha mallorquins, hi ha valencians, però l'exèrcit això ho respecta totalment, i fixeu-vos que l'exèrcit no es posa mai en res, l'exèrcit està per el que ha d'estar. I, bueno, escolta, no sé què vols que et digui de l'exèrcit, només hi ha que paraules bones, oi? No perquè són militars, sinó perquè, doncs, és així. No, jo tampoc m'hi sento. Però sí que ho simpatizo. I dins de l'exèrcit hi ha comprensió sobre l'independentisme, sobre les idees... Sí, sempre ben portades. Sempre ben portades, al seu punt, al seu lloc. Fer independentisme de destrosses, escolta, això no va enlloc. No, ara fer política, escolta, hem de ser polítics i hem de fer les coses parlant. La gent parlant s'entenen. Doncs possiblement, si sóc aquí, hi vagi. Sí. Li puc demanar quina papereta posaria, si el sí o el no? Jo m'estenc. M'estenc amb això. No, si s'abstén no vota. No, bueno. No, jo voto que jo votaria un sí. Jo voto un sí per Catalunya, perquè és el meu país, són els meus catalans, són els meus germans, com també són els espanyols, són els meus germans també. Perquè jo, doncs, com comprendràs, que els meus amics són espanyols també i som grans persones tots. Voldria que aquestes coses... Però sí, vull, com a protesta, sí que voto un sí, perquè doncs, estic molt emprenyat, perquè jo també m'he sentit al·ludit i m'he sentit doncs, molt defraudat i m'he sentit avasallat i insultat, de vegades. I això no ha de passar. I que mai més torni a passar això, I que això que serveixi per precedent. Això és una mica de toc.